L'Ampolla és el primer municipi ebrenc COVID-safe com a destinació turística. Això implica garantir tant als veïns com als turistes que s'oferiran les màximes condicions de seguretat per minimitzar el risc de contagi de coronavirus. Veïns i comerciants es formaran online i es reforçaran les tasques de desinfecció de la via pública i les mesures de protecció recomanades. I el gran problema és que tant el ciutadà del poble sigui conscient de que es pot contagiar, per tant, depèn d'aquelles mesures, i que també el turista que ens visiti tingui la garantia i la seguretat de que els ciutadans de l'Ampolla i ell mateix ha de prendre aquestes mesures per tenir unes vacacions molt més segures, molt més tranquil·les i evitar, si no el 100%, quasi en la seva totalitat, el possible contagi. Per això l'Ampolla mantindrà només dos accessos oberts, al sud, el de l'Arenal, i el principal per l'AP7 i l'N340. Mantenim solament dos accessos al poble, que és l'accés sud de l'Arenal i l'accés principal, que és l'entrada del poble per on està la sortida d'autopista i la connexió nacional 340. I aquesta és la voluntat de continuar aquest estiu en aquestes dues entrades solament per poder fer aquesta campanya que teníem abans d'informar els turistes que vinguin, de poder intentar desinfectar els cotxes. És a dir, mantenim aquestes dues entrades per a poder garantir al màxim possible que tant els turistes que vinguin a visitar-nos com els ciutadans de l'Ampolla mantinguin aquest nivell de contagi el més baix possible. L'obertura de negocis està sent progressiva i la restauració espera la fase 2, tot i que no serà l'estiu que s'esperava. L'Ampolla confia en una temporada menys dolenta del previst inicialment. Nosaltres tenim un avantatge, potser, que hem d'aprofitar, i és que no tenim un turisme en gran quantitat europeu. Sí que tenim algun francès, tenim holandès, però la major part del nostre turisme és turisme de Barcelona, de les seves rodalies i de la comarca, sobretot de Tortosa. Per tant, aquest turisme que el millor no podrà sortir fora i que el de fora tampoc no podrà vindre cap aquí, hem d'aprofitar que aquest turisme es pugui gaudir tot l'estiu a l'Ampolla i pugui viure el millor possible i amb la major tranquil·litat possible. Per tal de pal·liar les conseqüències de la crisi sanitària i econòmica, s'han mobilitzat 310.000 euros en microcrèdits i subvencions per donar suport al sector privat del municipi. Tota aquella gent afectada, els més afectats, tant autònoms com sector de la restauració i del comerç, podran demanar un microcrèdit de 2.000 euros fins a 2.000 euros a un cost zero d'interessos i a poder-ho tornar en dos anys. Això seria el que faríem directament en quant a microcrèdits. Però farem unes ajudes personals també als establiments i autònoms, inclús als pescadors, que són els que porten els patrons de barca, i una subvenció de 400 euros a tota aquella gent que hagués estat afectada amb aquest estat d'alarma. I a part d'això, tenim previst ampliar les terrasses sense cap tipus de cost, cobrar el 50% de l'ocupació de terrasses d'aquest estiu, rebaixar la taxa de brossa a aquella gent que no pot obrir aquesta temporada, aquest estat d'alarma, durant aquests mesos d'estat d'alarma, els cobrarem el 50% de les terrasses i del rebut de brossa se descomptaran els 4 mesos que estiguin més o menys tancats també als establiments, no? Tant comerços com botigues com autònoms. No? I també els residents de l'Ampolla, de Sant Blava, que tenien un tiquet que pagaven 10 euros per poder aparcar gratuïtament a tota la zona blava, aquest estiu baixarem dels 10 euros als 5 euros perquè puguin també seguir gaudint d'aquest aparcament gratuït durant tot l'estiu. Amb un cost d'entre 400 i 600.000 euros, un cop represes les obres d'emergència pel temporal Glòria que va colpejar el front marítim de l'Ampolla, es confia en que les platges estiguin a punt per finals de juny, quan està previst permetre el bany. Suspeses les festes majors de Sant Joan, l'Ajuntament està treballant en adaptar l'agenda cultural, social i esportiva, amb actes marcats al calendari festiu ebrenc, com la processó de la Verge del Carme o la Nit Màgica.